Banc Internacional i Banca Mora ha estat des de sempre un banc de forta tradició familiar. Creiem fermament en la nostra manera de fer banca. I ja des de la fundació del banc ens hem sapigut avançar i adaptar als canvis i a les necessitats dels nostres clients i de la societat, sempre amb una gestió conservadora, una estricta ètica professional i una forta implicació en la societat. La situació actual ens demana més compromís que mai amb els nostres valors i amb els nostres clients. Tenim que fer tot el que sabem fer per a fer una banca més professional, més propera als clients, més àgil i que correspongui a totes les necessitats dels andorrans. Des de Mora Banc, treballem per seguir sent un referent de solvència i solidesa. Volem estar més a prop del client i anar més lluny en la nostra expansió. I des d'ara ho farem sota una sola marca, Mora Banc. El gran repte de la nova marca ha estat aconseguir que reflecteixi tots els valors del banc. Volem que la marca transmeti els valors familiars del banc, el compromís que des de fa 60 anys hem adquirit amb Andorra. També que la nova marca mostri la voluntat d'expansió, de fer un pas endavant en totes les nostres línies de negoci. Quan hem afrontat el repte de la marca ens hem fixat en 3 elements. Primer de tot, el color. No hi havia necessitat de canviar-ho, és reflexió, confiança, solidesa, seguretat. El nom. Tracte familiar, caràcter familiar i institució familiar, que és molt rellevant per la banca. I tercer, l'ícon. Ens hem concentrat en el que és la part més singular o més distintiva que hem pogut trobar del banc, reflectit amb l'edifici i també pel caràcter andorrà de les muntanyes que hi ha a darrere. Comunica solidesa i solvència. Valors tradicionals i nous reptes construeixen la nova marca d'un banc amb fortes arrels a Andorra i una ferma voluntat d'expansió internacional. Per ser el millor banc per als nostres clients. Per ser la millor empresa pels nostres empleats. Per ser força a Andorra i créixer més enllà. Per ser el banc de referència. Mora Banc, amb tu.